Som a l'Institut Català de Recerca de l'Aigua. Nosaltres ens dediquem a fer recerca en diferents àmbits entorn del cicle urbà de l'aigua. Entre diferents coses que fem, per exemple, fem un tast d'aigües per tal que la gent pugui veure que hi ha diferents tipologies d'aigua. A part de l'embotellada tenim l'aigua de l'aixeta, l'aigua filtrada, aigua de la font, i totes aquestes aigües són bones pel consum humà. També tenim un taller en el qual conscienciem sobre el consum energètic que implica el fet de tenir aigua disponible a les nostres aixetes, i per tant el que fem és combinar-ho amb una activitat, amb una bicicleta estàtica que ens ha cedit It's Sleep and Cycle, i el que fem és pedalar, i amb el consum energètic que implica el fet de pedalar, calculem quanta aigua hem potabilitzat. També tenim una pràctica, un taller que ens ensenya i ens explica què són les resistències, els gens de resistència antibiòtic. La resistència antibiòtica és un problema, és la pandèmia silenciosa, és un problema que ens podem trobar en el futur, i a través de les aigües podem estudiar com evolucionen aquestes resistències. Volem apropar-nos a la gent i sobretot que vinguin a la mainada, que aprenguin, que ens coneguin, i fomentar la col·laboració amb el Bàsquet Girona, que és molt important apropar-nos a les entitats de les ciutats.